la platja i el mar. La platja. El mar o la mar. La sorra. L'ona, o, si és una mica més gran, l'onada. La cala. El vaixell. El far. El peix. La medusa. El cranc. Els musclos. La petxina. L'estrella de mar. Les algues. La gavina. El parasol. La tovallola. Les ulleres de sol. Les xancletes. El banyador o el vestit de bany. El protector solar. Prendre el sol. Nedar. Capbussar-se. Bussejar. Fer submarinisme. Fer surf. Pescar i navegar. Moltes gràcies per la vostra atenció i molt bon estiu!